serie de visites guiades durant tot el mes d'octubre i de novembre que li diem colors de tardor. El que s'aprecia amb aquestes visites són aquests canvis de colors que fan els arbres, que fan les plantes, que li doten doncs, d'una atractivitat important. Hem de recordar que la tardor és l'època de més visitants a l'Arboretum i en la qual doncs, un bon nombre de lleidatans i de persones doncs, que venen també de fora s'atansen doncs, per conèixer doncs, aquest espai de la nostra ciutat. Un dels objectius que tenim a l'Arboretum és fer divulgació del món de les plantes. Ja? Per tant, que la gent se senti que tingui sensibilitat per les plantes. Els animals doncs, estan molt més a prop de la gent, les plantes estan bastant més lluny. No? I aquí, a més de fer recerca, doncs, totes les activitats que muntem, cara als col·legis, a les persones, al públic en general, és per mostrar aquesta sensibilitat.